Bé, molt bon dia a totes i tots. Seguim amb aquesta jornada, amb aquesta segona jornada del Festival de Variants Dialectals de la Llengua Catalana, aquí a l'Espluga de Francolí. Bé, és un plaer ara, després d'aquest primer bloc de ponències que ha obert aquest bloc pedagògic del festival, amb aquests estudis tan interessants sobre els diferents parlars, aquests treballs, aquestes investigacions que recullen les diferents realitats dialectals, les paraules que s'utilitzen. Ara el que volem fer és posar una mica d'orientació en l'àmbit pedagògic i en l'àmbit educatiu. Com traslladem tota aquesta feina investigadora que s'ha fet i que se segueix fent a l'àmbit educatiu, que és, al final, és la manera com traslladem la llengua als futurs parlants, tant els que ho són, de la llengua catalana en primera opció, els que són catalanoparlants, com els que no ho són, que, com sabem, és una part molt important dels que viuen als països de parla, als territoris de parla catalana. En aquesta taula rodona comptem amb diferents opcions, amb diferents representants que ens acompanyaran de l'àmbit docent i no docent. Ahir el professor Ramon Sistac a la ponència, a la taula rodona inaugural, feia una reflexió molt interessant de quan el Pere Navarro els preguntava si ha d'haver més dialectologia als graus de filologia. Ell responia, bé, als graus de filologia, però també als graus de magisteri i als graus de comunicació. Aquí som dos comunicadors, la Marta Llobich i jo. La Marta Llobich ve des del Pallars, de l'Associació Cultural Can Boleta. Jo soc de l'Espluga de Francolí i els comunicadors també tenim una tasca molt important perquè també traslladem la llengua en molts àmbits i, com sabem, els mitjans de comunicació són una clau important. Sempre que parlem dels culpables de la pèrdua de les variants dialectals, sortim els comunicadors i també moltes vegades surten els mestres i els professors. Per tant, aquí barrejarem aquests conceptes. També, òbviament, la part de la docència, segurament molts dels que sou aquí a la platea sou docents, però docents preocupats i interessats en les diferents variants dialectals. Ens acompanya el Carles Castellà, professor de la Universitat Rovira i Virgili, professor a Tortosa, representant del tortosí, que ha estudiat moltíssim el pes de l'estandardització, del paper de l'estàndard, que al final és el que ens acaba incidint, el que ens acaba marcant la nostra feina, tant dels comunicadors com dels mestres i professors, en les variants dialectals. Ens acompanya via telemàtica l'Helena Molines des de Tàrbena, al País Valencià. Helena, no sé si ens sents. Sí que et sent, bon dia. Ja et podem sentir també, fantàstic, per explicar-nos la seva tasca com a directora de l'Escola de Tàrbena, aquesta localitat on es parla el valencià salat, el valencià mallorquí que apareix en el mapa que hem presentat aquests dies de festival, i serà molt interessant saber com ho apliquen a la seva escola. I també, finalment, la Mercè Badia, que és espluguina, professora de primària a l'Escola Martí Poch de l'Espluga de Francolí, parlant i mestra amb el dialecte de transició oriental, occidental que parlem aquí, i que també ens explicarà de quina manera a les escoles d'una zona tan particular com la que està en plena isoglossa entre els parlars oriental i occidental, com afrontem el tema de l'ensenyament. Bé, en el nostre cas, la meva experiència particular com a comunicador, m'ha fet descobrir en molts moments el pes que està tenint la llengua estàndard en la desaparició de les diferents variants dialectals i, sobretot, en l'ocultació que a vegades els parlants fem quan intentem parlar en registre formal. I en el català estàndard que s'ensenya a l'escola moltes vegades passa això. I què és el que passa també? Doncs que, evidentment, en un centre, tant en una escola de primària com en un institut de secundària, s'hi ajunten
mestres i professors de molts àmbits dialectals, i com regulem, com ensenyem l'estàndard als futurs parlants respectant les seves variants dialectals. Mireu aquí a l'Espluga, tenim una emissora local de ràdio on molts dels locutors són locals i per tant mantenen els seus trets dialectals en la llengua col·loquial, però que quan s'asseuen davant d'un micròfon o quan llegeixen un guió, en molts casos hem detectat que es produeixen fenòmens d'ocultació, sobretot vinculats al tema de la lectoescriptura, paraules que estan escrites especialment en la lletra A, àtona final, que aquí la diem en B, per exemple, els verbs en passat, ell cantava, aquí diem ell cantava, com a molts altres dialectes occidentals, l'ocultem, mira, perquè sembla com que està escrit en va, doncs no l'acabem llegint. Això ens passa quan fem teatre, quan fem discursos públics, quan fem els pregons pel poble, i per tant vam detectar que hi havia aquest fenomen, que hi havia aquest problema, a banda de la cada vegada més presència de la vocal neutra al final de paraula i de molts parlants del dialecte de transició que incorporen la vocal neutra per ocultar les es de final de paraula. Què passa això i d'on ve això? Perquè quan ens posem a llegir o quan parlem amb registre estàndard ocultem i amaguem aquests aspectes. Això ens ha portat a estudiar-ho i a veure quin paper té l'escola en això, perquè al final és on aprenem a llegir, ja sigui en veu alta o de forma interior, i on aprenem a escriure. Bé, primer de tot m'agradaria que coneguem una mica els participants d'aquesta taula rodona i que ens expliquem també una miqueta la vostra situació, d'on veniu i quina és la vostra relació amb la vostra variant dialectal i el pes que té la llengua estàndard en el vostre territori. Marta, des del Pallars. Benvinguda. Bon dia, gràcies per convidar-me a aquestes jornades molt interessants. Jo primer que tot dic que jo no soc mestra, no soc professora, no soc lingüista, no soc especialista en el tema, però estic aquí perquè pertanyo a una associació que es diu Associació Cultural Can Boleta, que des de fa una quinzena d'anys ens dediquem a la recuperació i la promoció de la parla del Pallars. Som un grup de persones amb inquietuds per aquesta parla perquè tots vam anar a estudiar fora del Pallars i va ser quan vam prendre consciència que realment no parlàvem igual que la gent de Barcelona o la gent de Lleida. Quan anaves a comprar tavelles o comprar garrotes et donaves compte que no t'enteniven. Dona el cas que tornem al Pallars a treballar i ens donem compte que si els nostres pares ja no parlaven igual que els nostres padrins, nosaltres ja no parlem igual que els nostres pares i els nostres fills, nebots, no parlen igual que nosaltres. Per tant, a cada generació estem perdent gran part d'un patrimoni que el Pallarès. Aleshores vam decidir incidir amb els futurs parlants, que són els nens, i vam crear una col·lecció de contes infantils en pallarès que en un primer moment estaven adreçats a les famílies, però després ens vam donar compte ràpidament que podia ser una eina per treballar a les escoles. I me'n vam donar compte perquè els propis mestres me'n van fer donar compte perquè de seguida se'ls van fer seus i són una eina de treball per a les escoles. Però sí que és veritat que els professors que més els treballen són els mestres que són d'allí. Els mestres que són de fora difícilment agafen aquests contes o d'altres eines que han fet per incorporar-los a les escoles. Però sí que és veritat que hi ha una inquietud cada vegada més elevada perquè són també cada vegada més conscients que parlem diferent i, per tant, ho treballen a les escoles, tant amb els contes, fan obres de teatres també vinculat amb el Pallarès o amb els contes que ja en tenim 10 de fets. Vam fer un CD de música també amb cançons en pallarès que els nens de les escoles l'han gravat amb grups professionals del Pallars i de fora, però també tots els nens de totes les escoles del Pallars s'hi van implicar directament a través dels seus professors de música. I això és el que més o menys nosaltres fem i nosaltres hem vist, vam detectar un problema que és el que ens havia passat, que nosaltres vam tindre molts professors per sort que eren de la zona
i vam mantindre la parla bastant, però després hi va haver unes generacions que ja van començar a vindre mestres de fora i quan veus que els més petits tu cantes en pallarès i els més petits canten i conten amb estàndard, per no dir barceloní, et dola l'ànima i aleshores vam començar activitats per intentar recuperar i que no es perdi aquesta parla. El mateix ens passa aquí, que sentim els nens de les escoles, a vegades, depèn del mestre o el professor que tinguin, recitar el vers de Nadal en català central o cantar les cançons en català central, quan no és el propi d'aquí. En el cas del Pallars no sé d'on venen els mestres i professors habitualment, potser més de Lleida, de tot arreu, no? N'hi ha de tot arreu, I la veritat és que com que al Pallars ja rebem molta gent de fora per motius de feina, esquí, esports d'aventura són molt turístics, per tant... També hi ha influència del central. Hi ha influència molta del central i el que passa també que és bonic que ara fills de pares que venen de fora, d'altres demarcacions, parlen més pallarès que no els seus propis pares. Vull dir que és un fenomen... Està canviant la consciència, És un fenomen que és molt bonic. Carles, què passa a Tortosa? Què t'explico? Moltes coses passen. I si més, no? A Tortosa passen moltes coses. Jo soc tortosí de naixement i de dialecte o subdialecte i estic en els dos vessants, com a professor de secundària des de fa 30 anys i també recentment des de fa un parell de cursos més com a professor també d'universitat als graus de mestres de les Terres de l'Ebre. Llavors t'adones que les coses han canviat molt. Jo quan era jove, quan estudiava a l'institut, recordo un capellà. En aquella època, evidentment, avui dia pràcticament cada 2 pobles trobes un institut, però en aquella època Tortosa aglutinava alumnes de la Ribera d'Ebre, de la Terra Alta, del Baix Ebre, del Matarranya, del Montsià, del Baix Maestrat, dels Ports. Clar, era una riquesa lingüística d'esta àrea central del domini lingüístic i aquell bon home anava preguntant com se deia la gent i com... A veure, tu com te dius? Parla'm una miqueta. I només de la manera de parlar, aquell home deia tu pots ser de Morella? Sí, mossèn, com ho sap això? Bueno, perquè jo me fixo en les coses i aquella manera de descobrir la realitat i de veure els diferents accents del català d'una àrea, diríem que prou unitària, però que té la seva variació, com abans comentava Olga, hi ha tota una gradació d'isoglosses que van del nord-occidental al valencià, i el tortosí té algun tret característic, però caracteritza que hi ha molta riquesa dialectal, intradialectal, no? I això suposo que em va anar posant el cuquet de la llengua i de les ganes d'ensenyar. I llavors te trobes a l'aula, que també han canviat molt les coses, però ara per començar i per no col·lapsar el debat, tu t'has d'esforçar que fer veure als alumnes que hi ha una diversitat geogràfica, que jo soc de Tortosa, parlo així, però si hagués nascut més al sud hauria parlat valencià, o més al nord hauria parlat lleidatà, o més a l'est tarragoní o balear, i aquesta és una variació dialectal geogràfica, però també hi ha una variació lingüística, formal, de registre, variació funcional, i a l'escola hem de vigilar molt perquè si no parem compte sembla que només transmetem allò que és correcte i allò que surt als llibres i allò que surt als diccionaris. I hem de vigilar perquè ara mateix jo diríem que porto una presència formal, però ahir el company Vicent Beltran, col·lega de la Universitat d'Alacant, us va ensenyar una samarreta de les paraules d'allà baix. Doncs jo ara, si m'anés traient aquesta capa de formalitat que porto damunt i m'hagués, no patiu, escarbaríem a la realitat formal i estàndard de la llengua, trobaríem una diversitat de paraules. Sí, sí. És així. Ho va comentar ell, diu, aquestes samarretes, n'hi ha una al Delta de l'Ebre, dic, mira, la veuràs demà, Vicent. I això també ho has d'ensenyar a classe. Evidentment aquí no hi ha filtre, això és la llengua tal qual raja. I aquí tens allabontes, i aquí tens a ofendre. No hi ha normativització aquí. I hi ha matisos, i tu has de transmetre i has d'explicar. Hi ha diferents registres, però tu no vas sempre vestit i amb corbata i això a tots els contextos, no? Per tant, sabem parlar la llengua. Llavors, te trobes que hi ha paraules propis del tortosí, que les busques al diccionari català-valencià-balear i només les trobes allà, o a vegades ni les trobes,
com ara, mira aquells núvols que pugen, quines torramentes de núvols, o aquell fumeral, quina trompeguera de fum, quina fumarrina que fa, o tens escarabitxes i no cucaratges, o tens, no sé, puges un xiquet a la xirinxina, i has de transmetre també aquesta realitat, perquè és que el que passa és que moltes de les paraules són correctes i estan acceptades, moltes ja des de Fabra, baldana, xirinxina, faena, sí? Però com que no es veuen escrites, no apareixen als llibres de text que venen des d'editorials de Barcelona, allà a les Terres de l'Ebre, clar, és un model que sembla que, com que no apareix, no és correcte. Per tant, no es pot dir, no es pot escriure. I com a professor de secundària, escrius a vegades a la pissarra paraules, meu, a este, xiquet, ai, això es pot dir, xiquets. Clar, perquè a primària només han après, ara no vol ser cap crítica als mestres, sinó que és una tasca que hem de saber transmetre, tant a l'hora de formar els mestres com a l'hora de transmetre la llengua real, que no és incorrecta, als alumnes perquè no es perdi aquesta riquesa dialectal. Els llibres de text i també els contes infantils, que moltes vegades estan escrits en un registre literari estàndard, que utilitza expressions que potser no en són pròpies, i que quan llegim aquell conte infantil als nostres fills, a vegades l'estem privant o li estem ensenyant una manera d'explicar una història que igual no ens és pròpia. Per això la importància de projectes com el del Pallars. Bé, ho anirem desgranant tot plegat. Anem fins al sud del País Valencià. Helena Molinés, molt bon dia. Quina és la vostra realitat des de la vostra escola i des de la vostra ubicació dialectal tan particular, que també deu ser difícil lluitar contracorrent en molts aspectes, no? Sí que és difícil. Bon dia a tots. I per començar, moltes gràcies per haver-me deixat participar en aquestes jornades. I, perdoneu per no haver pogut estar aquí perquè per motius personals no he pogut anar. Cap problema. Jo soc l'Helena Molines i fa 25 anys que estic de mestra a Tàrbena i, ha vist de tot ja. I, ha vist el doble de xiquets d'escola, molts de Tàrbena, i ara n'hi ha la meitat i la majoria són immigrants. I, estem lluitant contra això. En Joan Lluís Monjo, que és el meu company, va fer una unitat didàctica i intentem treballar a escola a parlar de ça, que diguem nosaltres, perquè no es perga, però està complicat. Perquè la majoria de xiquets són estrangers i al pati també els estrangers arrastren a la món els altres i fan que parlen anglès, castellà, holandès i a parlar de ça puc dir-vos que potser n'hi ha com a molt 3 xiques de Tàrbena a escola que parlen de ça. Que parlin de ça. Que parlin valencià potser sí, n'hi ha més, no? Tampoc massa, Sí que n'hi ha més, però pocs. N'hi ha molt d'immigrant, molt alumnat immigrant. Clar, i el professorat està preparat per afrontar aquesta situació? Doncs no. Sols estic jo que parla de ça i els altres mestres, clar, com són mestres que no tenen la plaça definitiva a Tàrbena, venen tots els anys i no parlen de ça. No pots obligar-los tampoc als mestres a parlar. Saps? Tampoc saben. I és una lluita contínua que estem aquí, però intentem treballar a l'escola, treballem la unitat didàctica d'en Joan Lluís Monjo, jo també parlo de ça. Sí. I també participem a la festa de parlar de ça. Així que es fan una redacció, després la corregim i es queda en això perquè després fem un teatre també, que en Joan Lluís ens diu de la temàtica que han de treballar, però que n'hi ha poca gent que parla ja a escola, pocs xiques que parlen de ça. I no sé què podem fer per recuperar-ho. Bé, intentarem trobar recursos, a veure si d'aquesta taula rodona en traiem conclusions. Gràcies, Helena, després ens expliques més la feina que feu, entrarem en detall. Acabem amb la Mercè Badia. Mercè, aquí a l'Escola de l'Espluga.
Quina és la realitat que ens trobem amb aquesta variant dialectal pròpia entre el català oriental i l'occidental i quina tasca feu des de l'escola? Bé, jo penso que, com ha dit el meu company, cada vegada aquestes paraules o aquestes expressions que ens defineixen més la nostra parla de frontera, doncs s'estan perdent i els nens, fruit també del que ha dit ell, del que copsen com el correcte, ells reprodueixen. Jo vaig començar una mica a ser sensible a tot aquest tema quan vaig treure'm el reciclatge de català i el senyor Majós, que és una persona molt estimada a l'Espluga, va voler fer en aquesta casa, en el casal, classes de català per a adults. Jo havia fet el reciclatge a Correcuita i feia classes de català a gent de l'Espluga que no havia tingut opció d'aprendre català quan va anar a l'escola. I jo vaig agafar els primers materials que sortien impresos per ensenyar-los el català i ells van ser els que me'n van fer adonar que aquells exercicis que ens plantejaven aquells materials no s'adequaven a la parla. Deien, però aquí això no ho diem així. I ostres, jo potser va ser la primera vegada que vaig ser conscient del poc valor que es donava a les variants dialectals i concretament a la que parlem aquí. Clar, ara em trobo que d'això han passat molts anys, que jo m'he dedicat a la docència bàsicament en la Conca de Barberà i que el tema del català a les escoles doncs potser hi ha d'altres coses que són més prioritàries afiançar que bàsicament la nostra variant, perquè tot i que visquem en una comarca que no hem rebut molta immigració, sí que n'hem rebut, i després també perquè ara, desenganyem-nos, vivim en un moment que si jo el comparo en aquest que us deia dels meus inicis, llavors el català es vivia com una cosa prestigiada, que et servia com a ascensió social, com per progressar socialment en els estudis o en les feines, i ara gairebé hem de lluitar per coses que jo penso que ja havíem guanyat. I a l'escola, bé, jo bàsicament he treballat amb nens petits, de parvulari i de cicle inicial, i sí que també la realitat pot ser una mica diferent dels instituts, és evident. Els nens actuen molt per empatia i si et reprodueixen el teu accent, reprodueixen els accents dels docents que tenen. També ens trobem amb nens que, tot i ser catalanoparlants, a vegades canvien de domicili, hi ha més variabilitat d'accents dintre de la docència i també dintre dels mateixos alumnes. I bé, potser la feina que tenim també els docents és ser-ne més conscient d'aquesta variabilitat, del que podem fer per positivitzar aquesta variabilitat que ens arriba i fer que el llenguatge estàndard una mica no l'oculti i ser sensibles. Ara, clar, totes aquestes coses de matisos i d'accents en unes edats més precoces doncs requereixen unes altres metodologies, que és molt més d'implicació, de fer-los tu il·lusionar, de fer-los, si més no, ser coneixedors de que la mestra que entra a fer-te suport i la presentes i li dius, mira, ve de l'Albi, i quan l'han escoltat uns quants dies fas incís i els dius, creieu que parla com jo? Vull dir, són coses de trobar el moment adequat per anar introduint en els nens una mica a copsar aquestes diferències i a valorar-les. I un dels problemes, no sé si els tècnics ens poden fer el canvi a la pantalla per veure les diapositives, que ara utilitzarem, després tornarem a veure a l'Helena. Un dels problemes que diem, i que moltes vegades quan exposes al sector docent la necessitat de treballar les variants dialectals, moltes vegades donen aquesta resposta. És que la prioritat és ensenyar el català, és a dir, la primera base és que parlin català a l'escola, estem en un canvi evident, sí, aquesta és la diapositiva. Posem la següent, si us plau.
principalment per començar això, és a dir, el paper del model d'immersió lingüística, que ha estat molt important, tot i així l'últim estudi del Secretariat de Política Lingüística del 2023 sobre l'ús de la llengua entre els joves, veiem que hi ha una certa tendència a l'alça dels joves de 15 a 29 anys que parlen català, tot i així l'ús del castellà és majoritari a la majoria de territoris, i per tant la lluita inicial és el català. I això és el que et responen la majoria de mestres quan els hi dius és que, clar, hauríem de treballar, què podem fer des de l'escola o des de l'institut perquè treballeu en el moment que ensenyeu la llengua catalana la variant pròpia de la zona. Imagineu-vos aquí a la Conca que en un sol institut et pots trobar 4 o 5 variants dialectals molt diferents entre si, oriental, occidental o de transició. I, clar, la resposta moltes vegades és aquesta. Això en una comarca on hi ha un parlant majoritari de llengua catalana a les escoles. No sé com veieu, primer de tot, la salut en aquest àmbit. L'Helena, des del País Valencià, ja ens ha parlat d'aquesta preocupació. Carles, no sé... Mira, a Terres de l'Ebre, pràcticament a les escoles i instituts, la llengua majoritària és el català. De tota manera, des d'uns anys ençà, ja es percep també que hi ha més presència de castellà, evidentment que han anat venint alumnes d'altres territoris, però fins ara es manté encara com a llengua vehicular i com a llengua d'ús habitual, i fins i tot pots trobar que les aules d'acollida que han fet molt de bé en el sentit de dir, quan m'arriba un alumne nou, doncs el primer que fa és intentem que vagi 8, 10, 12 hores a l'aula d'acollida, on se fa, evidentment, immersió en català, i per tant que tingui la primera llengua de contacte amb la realitat que sigui la catalana, i per tant te pots trobar al pati o fins i tot al carrer 2 magrebins i un romanès i un xinès que parlen català entre ells. Això fins i tot se manté i és força present. Després, la veritat és que recentment es percep més ús de castellà i tampoc no ens enganyarem. Fins i tot hi ha una tasca entre mestres i entre docents i personal d'administració i tot això que quan un parla en castellà tu li pots contestar en català, però es fa molt el canvi. I clar, això fa que si un ve de fora i es veu que ve de Llatinoamèrica i parla en castellà i que tothom s'hi adreça en castellà, doncs quina necessitat tinc d'aprendre català si no me cal, no? Però després la dificultat d'això és que de tant en tant a mi m'agrada fer alguna activitat, com comentàvem abans, la Marta des de la Marina, activitat per jugar amb la riquesa dialectal. Clar, et trobes que un 20, un 30, un 40, un 50% d'alumnat no és d'aquí. Jo a vegades passo alumnes de segon cicle d'ESO o batxillerat un full amb imatges i vull que em diguen que pregunten als seus pares o als seus iaios. Una cosa és com ho diuen ells, escriviu aquí la paraula com us referiu a això, i l'altra és com ho diuen els vostres pares, o pregunteu als iaios, als padrins, als tiets, i clar, em trobo que moltes vegades molts alumnes, jo no soc d'aquí, els pares parlen castellà, doncs no passa res, tu escriu com ho diries o com ho has après. És a dir, pots desmoralitzar-te i dir anem pel pedregar i no hi ha res a fer, o pots dir, vinga, juguem amb la variació que tinc i si 10 alumnes són d'aquí oriünds i un és de Tortosa, l'altre és de la Ràpita, l'altre és d'Alcanar, perquè a l'Institut de Batxillerat tenim el batxillerat internacional i el batxillerat a l'Institut de Tortosa i tenim l'artístic i això treu una mica gent d'aquí i d'allà. Un d'Alcanar, un de no sé què, molt bé, com m'hi dius això? I cada un busca i surt una certa riquesa dialectal. Recordo que quan preguntava, per exemple, com se diu, pregunteu a casa com dieu vosaltres i com diuen a casa les corretges amb què el pagès estira o fa anar el macho. D'una classe em van dir tots regnes, les regnes, i un xiquet va dir les estirandes. I dic, i com és que saps com és que dius les estirandes? Perquè mon iaio a vegades m'avisa al cap de setmana i vaig en ell i l'ajudo, perquè el iaio diu estirandes, o tirandes, que és una paraula correcta. Aquesta paraula està desapareixent, perquè com que no hi ha machos ni llaurem la terra d'esta manera tradicional, doncs se perd la paraula associada. I era una paraula correcta, és a dir, la major part de pèrdues
la tenim no perquè no estigui inclòs al diccionari ni perquè sigui incorrecta, sinó perquè la realitat social del dia a dia és un món totalment diferent al de fa 50 anys i la nova immigració fa que la realitat sembla que es vagi perdent. Doncs has d'intentar fer el màxim possible. La realitat és aquesta, això és correcte, això podeu dir, això podeu escriure, això s'ha dit aquí, l'estàndard diu això, i al final és allò que em deia una informant. Jo vaig fer la tesi del Baix Ebre i parlant sobre el pa, per exemple, ens feia parlar i l'explicava així, pastàvem, no sé què, i al final què feu? Al final sempre dius, jo he fet tot, que Déu hi faci més que jo. Però al final penso això, jo he sembrat i esperem que algú reculla aquesta riquesa i que es mantingui d'alguna manera. Al Pirineu potser la realitat és una mica millor, diguéssim, pel que fa a l'ús del català. Marta? Sí, jo considero que sí, perquè hem rebut poca immigració, encara tot i que n'hi ha, crec que l'ús del català és bastant bo. I també, si voleu, us explico algunes de les iniciatives que han fet per intentar introduir el pallarès d'una manera normal a les escoles, en col·laboració amb els mestres. Els més petits han pensat com han d'aprendre a parlar, o cantant, o jugant, o a l'escola. I doncs han fet, per una banda, el que us comentava abans, els CDs de música, perquè hem agafat cançons característiques com la del Pavel, el drac màgic, i l'hem gravat en pallarès. Per tant, que quan sentiguen, ja sentiguen la parla del carrer. Després també hem fet jocs en gran format que els tenen a l'escola. Tenim unes maletes que van i tindran d'escola en escola i són o puzzles o jocs de memòria, el típic memory amb paraules en pallarès i en català estàndard, perquè ja de petits veien que aquelles paraules són d'ús corrent, que no són paraules que diuen els seus padrins. I per normalitzar això, que no són paraules que estan molt vinculades o al món agrari o al món de pagès, un món que està desapareixent, vam fer una exposició i vam agafar diferents persones, tant famoses com no famoses. Per exemple, els nens, un referent en aquell moment que ho van fer era el Carles Puyol, que és pallarès, que és de la Pobla de Segur. Doncs totes aquestes persones, vam agafar la Maria Barbal, que és escriptora, vam agafar un cuiner que és pallarès però no és famós, i els vam fer un escrit on hi apareguessin 2 o 3 paraules pallareses, perquè veien també que el visquen amb orgull, que no s'avergonyisquen a l'hora de parlar en pallarès, perquè no està vinculat a un món agrari o un món solament que està desapareixent, sinó que el podem utilitzar al nostre dia a dia corrent. I veient un referent com Carles Puyol fent un text, escrivint amb 2 o 3 paraules en pallarès, que una era mai tant que surti a jugar i ensopega, mai tant. Una paraula que és difícilment traduïble, però que en molts contextos es pot utilitzar i que veien que un jugador de futbol com Carles Puyol l'utilitza normal, doncs suposo que també ajuda a la problemàtica que hi ha amb els instagramers, que ara busquen instagramers referents que parlen en català i no tots en castellà. Va vindre a ser una miqueta això, buscar referents per ells que... El paper dels referents és molt important. La Marta va ser referent perquè va ser durant molts anys corresponsal de Catalunya Ràdio i, per tant, escoltar el pallarès en un mitjà d'abast nacional, que jo crec que no l'hem escoltat pràcticament mai més. Sí, hi ha algun referent. Hi ha algun referent, però, òbviament, que difícil és, no? Que difícil és escoltar aquestes variants i tenir referents d'aquest àmbit. Passem de diapositiva, mireu, perquè una manera que hem tingut nosaltres de veure què és el que passa i quin paper té a l'escola és a través d'aquest estudi que un servidor vaig tenir l'oportunitat de fer en la meva formació docent, com a comunicador i docent en l'àmbit de la llengua, precisament el fet d'haver detectat aquests fenomen d'ocultació que explicàvem al principi d'alguns fenòmens, d'alguns trets fonètics del català de transició en la lectura oral, vam veure quin paper hi té l'escola i en una investigació a l'Institut de Secundària d'aquí de l'Espluga de Francolí vam anar a mirar què és el que passava.
fins a quin punt l'ensenyament de la lectoescriptura acabava afectant, de la llengua estàndard, acabava afectant en la desaparició dels trets fonètics propis del català de transició oriental i occidental. Ens vam centrar principalment en aquesta forma dels verbs en pretèrit, el cantava, venia, escoltava, escrivia, que aquí diem amb B final, cantava, venia, escrivia, amb E o amb I en el cas del xipell, en el cas dels pocs parlants que queden d'aquesta variant tan característica, cantava, cantavi, cantavi, venia, escoltavi. Què passa? Perquè quan parlem en un registre formal, quan aprenem la llengua estàndard, ho amaguem i ho passem cap a la lletra A de final de paraula. Es va fer una intervenció en una classe de l'institut intentant explicar en poc temps la importància de mantenir els trets dialectals propis a l'hora de llegir de forma formal en veu alta, i aquí s'hi va implicar l'emissora de ràdio, llegint un text, una locució a la ràdio, i es va detectar en aquesta aula amb un 93% de parlants de transició, un dels quals de Solivella, que encara mantenia alguns trets, la lletra I al final de paraula, i un parlant d'oriental, es detecta que el 87% de l'alumnat oculta aquesta E final dels verbs. I quan llegeix, en la lectura oral, en canvi, de forma col·loquial o informal, detectem que la fan, que diuen cantava, però que quan passen al registre formal diuen cantava. Clar, això es trasllada al professorat. Què ens diu el professorat? Per ells, pel professorat, el problema és les faltes d'ortografia, són les faltes d'ortografia. És la lluita que hi ha des de la primària perquè els nens d'aquí escriguin correctament els verbs i posin una A, Mercè? Posin una A en lloc d'una E, perquè això us hi trobeu, oi? Sí, jo per lligar també això que dius tu, jo abans d'entrar reflexionava una mica sobre la meva experiència i potser hi té a veure una mica la relegació que s'ha fet, potser des del currículum o com a docents, de la oralitat, la de l'expressió oral, que jo penso que és una cosa molt potent. Si ens fixem en d'altres models educatius d'altres països, sabem que la potencien més. I llavors aquí potser seria el moment que és previ, tot el que és oral a l'escrit, on es podria també fer molt més de treball perquè els nens tindrien una consciència fonològica més clara del que diuen, del que produeixen, del que diuen diferent respecte a d'altres companys. I després ja posant-hi també fins i tot el matís més emocional. Vull dir, quan un nen s'expressa oralment, realment està demostrant el seu caràcter, el seu ser com a persona. I llavors potser tots aquests problemes potser també venen de posar massa l'enfoc cap a l'escriptura. I clar, si ja ens posem una miqueta en el moment actual en què vivim, potser això encara és més important, perquè des de les llars d'infants, des dels primers cicles d'educació primària, infantil, doncs es percep una pèrdua de la capacitat de producció oral dels petits. I bé, jo una mica, jo ho constato això, vull dir que si hi hagués aquest treball previ, potser després l'escrit fora més fàcil de resoldre. Si hi ha una consciència dialectal de quina és la teva realitat, serà més fàcil entendre aquestes dificultats de lector. Però el meu matís és que això passa per reforçar el treball oral, i el treball potser no només oral, sinó la relació oral-escrit, amb treballs com pot ser tot el treball que hi pugui haver en la preparació de lectures en veu alta o en la preparació de petites exposicions. Bé, una miqueta jo veig que el camí és aquest. Dir que en aquest estudi la conclusió que traiem és que el que ve a ser un problema, és a dir, mentre hi ha un 87% de l'alumnat que oculta aquesta característica fonològica,
només n'hi ha un 12% que fa la falta d'ortografia, no? Per tant, quin és realment el problema, la falta d'ortografia o l'ocultació dialectal? També detectem la desaparició d'altres fenòmens, com la E oberta dels futurs, aquí diem cantaré, però l'accent tancat de l'escriptura fa que, i la influència del central i els mitjans de comunicació fa que estigui desapareixent i cada vegada més aquí es digui cantaré i vindré en lloc de cantaré. El so de la X, aquí diem xocolata, cada vegada més desapareix aquest so tan bonic i passem a la xeix, entre d'altres. I això fa que hi hagi aquesta importància del paper que té el docent en fer que l'alumne estimi aquesta realitat. No sé si podem passar a l'Helena, perquè justament ens parlava d'això, en aquest cas el Salat, el mantenir el Salat a la Marina, i aquesta, Helena, suposo que també és una mica la vostra realitat, de com ho fem per introduir-ho a l'aula. No sé com ho treballeu vosaltres. Sí. Bueno, us introduïsc un poc que Tàrbena té pocs més de 700 habitants, i és l'únic poble on es manté el parlar valencià mallorquí. A cap altre poble de la comarca ni de cap de lloc es parla aquesta varietat dialectal. I el que dia antes, que estem molt preocupats perquè no es perga la cadena de transmissió, ja que podria dir-vos que de 24 xiquets, l'any passat n'hi havia uns quants més que parlaven de ça, però ara, un any, n'hi ha un, pot ser, siga de Tàrbena, que parla de ça. Un o dos, dos no crec, saps? I estem lluitant contra això contínuament. L'any passat, a part de... El que fem és participar a les festes Parlar de Ça, com he dit antes. Els alumnes fan una redacció i a part a classe de treballar la unitat didàctica d'en Joan Lluís Monjo, vam fer l'any passat, jo i una altra mestra, els altres treballaven la unitat didàctica, els alumnes més majors. Vam fer un llibret on els xiquets feien un dibuix mateixa, van dibuixar, vaig a dir-vos uns escalons, els escalons de davant de la iglesia, que així es diuen les grases, feien el dibuix i baix posaven la paraula com s'escrivia en tarbenera, vam posar les grases i vam fer un llibret que després també es va exposar a la festa del Parlar de Ça. I això, que està complicat de mantindre. També a les reunions, així també fem reunions en l'institut, els alumnes de de Tàrbena, quan acaben se'n van a l'institut de Callosa d'en Sarrià. Entonces, a les reunions de transició que diuen, que vaig jo com a directora i parlen els mestres d'allà, també els vaig dir que feien el favor de no corregir-los si escrivien alguna cosa de ça, que ho mantingueren i em van respectar prou. Però que és una lluita constant. Contra els propis docents, Helena? És una lluita amb els propis mestres i professors? En els propis mestres i professors i en els propis alumnes també. I en els alumnes. Sí, perquè ja et dic que la majoria són estrangers, són immigrants. Com a molt que parla a Xina, n'hi ha una xiqueta que me'n recordo jo ara, que és de pare i mare tarbenera. Saps? Que parla de ça. I saps què passa així també a l'Amont? Que quan se'n van fora, mateixa se'n van a l'Institut de Callosa o a qualsevol institut, es passen a parlar de là. Com a per vergonya, saps? Perquè diuen, ai, a la meva filla mateixa li ha passat. Se'n va i ai, què dius? O com si tenen por que es burlen d'ells, no? I es parlen a parlar de là. I això ho has de tindre molt interioritzat per parlar de ça i per no canviar. M'imagino que confonem en molts àmbits l'estàndard amb les variants centrals, ja sigui del valencià com del català del Principat. Carles, suposo que això és una tendència que ens passa una mica a tots, no? Que confonem la variant central amb la llengua que s'ha de parlar, amb la llengua estàndard, i no és així. És això que comentava al principi de saber distingir la variació geogràfica de la variació formal o estilística.
i ho has de treballar. I el paper del mestre a primària o del professor a secundària és clau, perquè a Terres de l'Ebre els productes editorials estan en varietat estàndard i diríem que estranyament afloren formes com meua i com este i com patix. I això implica que si ningú diu als alumnes, si ningú transmet que allò també és correcte i que en uns certs contextos o en certs usos també es pot fer servir i que ho recull la gramàtica, hi ha el perill que això, cosa que no veig, cosa que és incorrecta i no es pot dir, no es pot escriure i per tant has de fer este treball, Torno a la tesi, disculpareu perquè són històries de la mili, però no vaig fer la mili sinó la tesi, però que t'enriqueix molt, i ho sap Olga i els que l'han fet, un home de Paüls, al Baix Ebre, diríem que un dels parlars més particulars és Paüls, està dins de la muntanya i s'hi ha d'anar expressament, és una carretera que acaba allà, jo totes les vegades que anava amb cotxe per a enquestar o entrevistar algun informant, si em trobava algun cotxe que sortia, el bon senyor o bona senyora dins de l'altre cotxe me saludava. Jo no el coneixia de res, però aquell sabia que si jo anava al poble és que era del poble, o era familiar, o era parent, o era conegut. Bé, se'm queixava un dels enquestats dient que aquí a Paüls mantenen la biodental fricativa sonora, la V, de vaca i de vi. Però clar, diu, és que clar, aquí sempre hem dit això, però els mestres que venen, diuen la vaca i el vi, i ja veus a tots els xiquets del poble dient la vaca i el vi. No, la V, sí? Perquè és un treball que s'ha de fer, i torno al que va sortir ahir, que ho trobo encertadíssim, que comentava Ramon Sistac i altres, de la necessitat de tindre una assignatura o assignatures o hores per poder transmetre aquesta riquesa dialectal, no només a filologia, sinó als graus de mestres. Hi ha alguna companya que aquí en fem alguna que són d'habilitats comunicatives, però he d'intentar colar a Terres de l'Ebre al grau de mestres ve gent de Barcelona, ve gent del Maresme, ve gent del Camp de Tarragona, ve gent de Terres de l'Ebre, evidentment, de l'àrea de Lleida, del Maestrat, i també és una riquesa que pots anar aprofitant a l'aula, perquè tu ja els veus com a futurs mestres i els dius, tu, si t'envien a un poble de les Terres de l'Ebre, t'has d'assabentar com parlen allí i has d'explicar que aquelles formes també són correctes. O si tu ets de Terres de l'Ebre i vas al Camp de Tarragona, t'has d'assabentar com parlen a l'Espluga o com parlen a no sé on, perquè diríem que els xiquets et veuen com un referent. Per a tu, els xiquets de primària, infantil i primària, ets un model. I tot el que diu el mestre va a missa. I si a casa els diu això, no, que el mestre, la senyo, m'ha dit allò. No. Per tant, és una tasca imprescindible de formar mestres i que els mestres vegin, els futurs mestres vegin aquesta riquesa dialectal i sàpiguen desenvoltre's. És impossible en una classe o en un curs explicar tota la llengua, però que tinguin les eines. I, evidentment, aquest diccionari nou que s'està preparant i totes les eines tecnològiques i els enllaços a tots els diccionaris, diríem que és això, donar eines als mestres futurs i crear-los aquesta sensibilitat de dir no, hi ha més llengua que la d'allà. L'última anècdota, el dia passat vaig passar una enquesta, unes actituds i unes preguntes a alumnes del grau d'infantil i primària i l'enunciat posa llits aquestes oracions i respon no sé què. És que no entenc què he de fer un xic del Penedès o això. Llits vol dir llegeix. D'acord. Clar, si no ho veuen mai escrit, si no ho xafen, i allà a Tortosa fan cap, perquè probablement la nota de tall és mínima i si no han entrat a un lloc doncs fan cap allà baix, allà baix, no, al centre, fan cap al centre. I és aquesta riquesa que has d'aprofitar. Doncs aquí al centre podem sentir tots aquests accents i has de treballar i fem activitats de parleu amb els iaios, parleu amb els padrins i busqueu una llegenda, una historieta, una contalla tradicional típica dels vostres pobles, amb la qual cosa t'assegures que no podran fer servir la intel·ligència artificial, perquè això no hi consta. Encara no hi ha arribat. I que entre totes les aportacions de tothom sentin els accents diferents del català, i una que parla del Maestrat, l'altra que de Lleida i l'altra de l'Oriental. I s'enriqueixen i valoren, ostres, doncs sí, mira, m'ha servit per a parlar amb un iaio i aquelles paraules que me dia i veig la realitat del voltant. I sensibilitzes als futurs mestres que hi ha una realitat, que la llengua no és només un quadret així,
i que hi ha més qüestions a dir i que sempre evoluciona i que sempre s'admetren paraules noves. El tema d'aquest de la sensibilització a mi sempre m'ha impactat molt el que ens passa aquí les lletres les diem en occidental, la R, la S, la M, però clar, els mestres, a vegades depèn d'on vinguin, ensenyen als nens l'abecedari en oriental, la R, i clar, a vegades m'impacta perquè és molt habitual, però per què dieu les lletres en oriental? O sigui, les diem en occidental, no? I, doncs clar, perquè hi ha hagut una manca, segurament no voluntària, de sensibilització del mestre a no ser capaç, encara que ell sigui parlant del dialecte oriental, d'entendre que aquell alumnat ha de poder pronunciar les lletres com es diuen en el lloc, i això és difícil. M'agradaria, haurem d'anar acabant, però que ens expliqueu els recursos, sobretot que treballeu al Pallars i que treballeu a l'Espluga per aquest tema. Si podem passar a la diapositiva de la Marta Llobic, per veure una mica els contes, que després a la tarda tornarem a parlar. La Marta participa a l'altre bloc, al bloc de ponències, i entrarem en tota la feina que feu des de la vostra associació, que és molta, i jo penso que és un referent per molts. Canviarem. Sí, és la segona diapositiva, sí. Primer que tot dir que abans he explicat que som una associació, no som ni mestres, ni docents, ni lingüistes, però sí que és veritat que a l'hora que vam començar a fer els contes vam dir necessitem un assessorament lingüístic per saber què és el que podem escriure i què no és el que podem escriure, perquè això ho han de llegir els nens i, per tant, hi ha d'haver un criteri tècnic al darrere. I la persona que ens va assessorar és el Ramon Sistà, que vau tindre aquí. Per tant, ben assessorats estem. Després també que d'un dels contes, ja en tenim 9 d'editats, però d'un dels contes una noia que va fer un màster sobre dialectologia va acabar fent un quadern de l'alumne, que és una guia per treballar els dialectes i a la part final per aprofundir en el pallarès. Les tenim editades, tots els professors tenen, si volen, el conte i una guia per cada alumne. A fora, a l'estant que hi ha de llibres, si qualsevol mestre o qualsevol professor vol agafar aquesta guia per saber com és, gratuïtament li facilitaran. I res, com deia, contes pels més petits, jocs que aprenguen pallarès jugant. Heu notat resultats? Hem notat resultats per part dels mestres, que cada vegada ens demanen més aquests recursos, que treballem amb ells per fer més recursos, que els nens parlen en pallarès amb orgull, diuen paraules, això ho dic jo i tu no ho dius a la gent, als nens que venen a estiuejar de fora. I a tall d'anècdota, que no em portava cap, però mentre n'he pensat una, que l'altre, ahir parlant amb algú que deu estar a la sala, amb algun dels participants a les jornades, vam acabar parlant del Pallars i ara que fàcilment acabés parlant de la sèrie de Thor, del Carles Porta, i vaig dir, a mi el que em sembla molt curiós és que a la sèrie subtitulava els personatges pallaresos i no subtitulava els personatges castellans. I això em va fer reflexionar molt. I tant, quina reflexió, sí, i tant. Molt bé, passem a la diapositiva de la Mercè. En el vostre cas, també, òbviament, heu treballat al parlar de moltes maneres i últimament us heu centrat en tot el tema de l'èxit, que ha estat una mica l'embrió de tot, sobretot des de l'últim llibre que es va publicar del Parlar Espluguí, el Penyí al Perxe. Sí, bé, l'any 2021 faig una mica de resum de l'experiència. L'any 2021 els docents de l'Espluga, com no podia ser d'altra manera, ens van fer ressò de la publicació del llibre del Jordi Crespo, El Penyí al Perxe, i jo me'l vaig llegir tot. Em va recordar moltes expressions que havia sentit dir els meus avis, els meus padrins, que les havia dit jo. I a l'escola ens vam proposar donar-lo a conèixer i una mica a veure què em podia sortir per aprofundir en el Parlar Espluguí. Concretament vam fer una experiència en què els alumnes de sisè els vam ensenyar el llibre, van triar unes paraules i ells mateixos van decidir organitzar un joc que sortís una miqueta més de la seva classe, que es va fer durant el mes de febrer. Cada nen escollia una paraula, ell mateix va buscar 4 possibles explicacions definitòries d'aquella paraula, entre les quals només n'hi havia una de certa.
Llavors ells ja van haver de ser molt hàbils en definir una mica aquestes possibles respostes, perquè a vegades algunes prestaven a l'engany. I llavors te presenta que quan les van tenir triades, el joc que es va organitzar consistia en que cada dia un nen o una parella les penjava en el vestíbul de l'escola i cada grup classe tenia tot el dia per anar preguntant a l'hora del dinar o als padrins o als pares o parlant-s'ho entre ells i al final del dia posar el gomet a la que creien que era la correcta. Sí, bé. Aquí una miqueta detallava els objectius, que era una miqueta treure-li la pols en aquestes paraules o expressions que volíem donar a conèixer i també fer-ho de manera participativa, en equip i utilitzant una mica també les tecnologies. Bé, els nens que ho van fer van ser els de sisè i els cursos que ho vam portar a terme van ser aquests que veieu en la pantalla, el 21-22 i el 22-23. Quan els nens ja van tenir pensada la dinàmica de l'activitat, la van explicar a cada grup classe perquè els motivessin a participar-hi. I res, si passes la següent, veieu aquí la paraula que penjaven i a la fotografia del costat es veu uns nens que estan parlant amb un micròfon perquè a l'escola tenim un petit moment cada dia que es diu Martí Poc en directe, que a l'hora del pati se diu la notícia d'aquell dia o alguna activitat rellevant que es porti a terme i en aquesta ocasió els nens cada dia deien la solució a la paraula anterior del dia abans. I aquí veieu una miqueta les respostes que anaven donant i després també els mateixos alumnes se n'encarregaven de posar la definició que era l'encertada junt amb una il·lustració que havien fet. Clar, al final hi van haver un bon reguitzell de paraules i jo no ho vaig viure com a docent que va proposar l'activitat, que una mica ho va portar la Marta Amigó i la tutora de sisè, però jo ho vaig veure com a receptora del grup de nens que tenia de primer o de segon. I clar, jo el que recordo és que ells eren molt conscients que aquestes paraules potser qui les endevinaria eren els padrins, que moltes estaven lligades a la ruralitat, que n'hi havia alguna que la coneixien, també eren astuts i a vegades per descartament, per descartant les altres endevinaven, i que entre ells es va crear un interès i una motivació per conèixer-les. Penyic, aquesta paraula tan nostra, hi havia nens que la coneixien. No sé si n'hi ha alguna altra. A veure, Xavier? Sí, bé, la resposta és una mica perquè visualitzeu una mica la dinàmica del que es va fer. I Galàpid. Val a dir que els nens el que desconeixien més eren les expressions, potser les paraules així més les coneixien millor. Com que es van sentir com a motivats, es va aprofitar que cada alumne de sisè que s'havia fet seva aquella paraula fos el motiu per elaborar-ne un conte amb una eina digital i també es van anar registrant aquestes paraules a les aules per anar-les recordant durant tot el curs. I això que us deia, que a mi em va quedar la idea aquesta de que els nens eren molt conscients que eren paraules lligades moltes en el passat, en la ruralitat, que els avis eren els principals coneixedors i recordo una anècdota d'un dia de la paraula cabiró, aquesta paraula per què no la coneixem, com és que no l'utilitzem i és el que ha dit la meva companya, els nens ja no la tenen com a referent i van dir, és que de cabirons al sostre no els veiem, i llavors per això a vegades, clar, ells viuen el llenguatge real que viuen en el seu dia a dia i aquesta paraula concretament és evident que ja no s'usa tant perquè no hi ha tants cabirons en les construccions dels sostres, però hi ha d'altres paraules que podrien ser avui molt usades també i això que vau fer, de que hi haguessin referents persones que les utilitzessin, ho he trobat molt encertat. I bé, va ser una experiència que creiem que no s'ha d'acabar aquí, que has d'anar seguint fent coses, però que vam aprofitar
la publicació d'aquest llibre, que jo a vegades penso que hi hauria per cada petit poble de la comarca o cada raconet de Catalunya un penyic al Perxe propi, perquè segur que encara en queden moltes de paraules per descobrir i mirar que no es perdin. N'hi ha, i aquests dies anem descobrint la gran feina d'investigadors i recol·lectors de paraules que han fet, que és molt important la part lèxica, però que tampoc hem d'oblidar la part fonètica, la part sonora de la nostra parla i la part de l'escriptura, que també és molt important, i tota la incidència. Bé, ja que hem parlat del Carles Porta, suposo que hem posat una mica de llum a la foscor en aquest àmbit. Hem començat amb el cas del País Valencià i el cas concret de Tàrbena i les seves dificultats, les dificultats que tenim també a la resta de territoris de parla catalana, però segurament amb la influència, amb l'esforç de tot, amb els docents que ens acompanyeu, amb els resultats que aquest propi festival pugui aportar, segur que seguirem endavant. Moltíssimes gràcies, Helena Molines, des de Tàrbena. Fins la propera ocasió, a veure si ens podem saludar en persona. Marta Llubí, Carles Castellà, Mercè Badia. Moltíssimes gràcies. Farem ara una petita pausa, és el moment del cafè. Us donarem 10 minutets perquè sortiu al vestíbul per fer aquesta pausa. Un fort aplaudiment, sí, a les participants. Gràcies. Dos apunts d'informació de servei. Hem habilitat a l'exterior el fotocol per si us voleu fer algunes fotografies de record amb aquesta A oberta a totes les variants dialectals, i també dir-vos que a l'acabar aquesta jornada de matí hi haurà el dinar per tots els que esteu inscrits a la totalitat dels actes, que el teniu inclòs, que serà a l'Hostal del Senglar, sortint a la dreta. Dir-vos que si hi ha altres persones que volen sumar-se en aquest dinar, hi ha 30 tiquets disponibles que es podran comprar per entrar al dinar a 15 euros a la mateixa porta d'entrada de l'Hostal del Senglar, i qui vulgui, per tant, s'hi podrà sumar i dinar amb la resta de participants. Hi ha també un